hem de participar i hem de decidir, i això ho hem de fer a les urnes. Mireu, el dia 24 de maig tothom a votar, i el dia 24 de maig l'únic que us demano és que penseu primer en Sant Quirze. Endavant, Sant Quirze! Bé, com a cap de llista, no cal que em presenti, ja el coneixeu, i espero que em donareu molt més encara, jo mateixa. En el número 2, el nostre secretari d'organització, compromès durant molts anys a la comunitat educativa, la SAMPA, i comerciant local. En el número 3, un altre company, advocat, fiscalista, expert en tributs, que em va molt bé, vicepresident de l'Associació de Veïns del Barri de la Font, invaler de la Font i representant el Consell Escolar, Manuel Caldero. En quart lloc, us he de dir, l'Alvira Cervantes, la nostra presidenta del Casacari, presidenta de l'Associació del Barri de Comerciant, representant a la mesa de solidaritat, una dona lluitadora, compromista, una banalida. En el número 5, el company Juan Antonio Pérez, pedagog social, el nostre expert en temes d'ocupació, d'empresa, amb molta experiència a l'administració local. L'Amparo Flamarí, la nostra companya de la lluitadora, representant del barri de los Pisos, sempre disposada a ajudar a tothom. En el número 7, la nostra secretària d'Igualtat, també llicenciada en Dret, una companya que està fent una gran tasca a Dones per Sant Quirze. Lluita Ara! Vamos por el número 8. Francisco Franco, le diga Paco Franco, nuestro principal referente el primero en todas las reivindicaciones regionales por mejorar el barrio y uno de nuestros militantes históricos. Número 9, la Mari Gil, nuestra enciclopedia viviente de San Quirze, hija de San Quirze, una mujer comprometida socialmente, vecina al Castellet. Número 10, Domingo Francisco Sánchez, Paco, de la Petanca. Nuestro presidente de una de las entidades deportivas más activas y más importantes. Número 11, Sonia González. Diplomada en turismo, con amplios conocimientos también de funcionamiento de la administración local, vecina de Campallar y una compañera también luchadora por la igualdad. Juan José Andión, nuestro referente sindical. Como veis, tenemos de todo: delegado de la AGT, técnico informático, con más de 30 años de experiencia en las entidades bancarias, que también nos va muy bien, vecino de Sant Quirze Park. Número 13, Juan Antonio Martínez, Juan de la Font. Uno de los fundadores del Partido Socialista de San Quirze, uno de los referentes históricos en nuestro barrio y uno de los primeros en la lucha regional, siempre. Nuestros jóvenes, la Melina Arquila, una de las pruebas, representante a la juventud socialista, una dona luchadora, vinculada a la cultural y nacional de San Quirze.
Quirza, José María Polo, Josema. Al precursor del culto a la Santísima, nos tiene a todo el pueblo moviendo el esqueleto. No para un momento, la Universidad Autónoma, veí del barrio de los Rosales. Número 16, Paquita Ruiz, una doble infatigable, representant també del barri de los Cursos, de la Petanca, del Cas del Gavi. La Paquita està a tot arreu. El nostre company Antoni Reboleda, que tenim tot el suport, sabeu que era l'anterior candidat cap de llista, està de viatge, ens dona tot el seu suport i jo crec que es mereix un aplaudiment perquè s'ha deixat la pell per servir-se com a suplent. El nostre casteller, Adolfo Jiménez, secretari de Medi Ambient. Juan Pedro Alonso, que tampoco nos ha podido acompañar porque es asesor fiscal y tenía, bueno, en fin, la campaña de la declaración de renta, ya lo sabéis, persona muy solidaria también y veí de Callubatera. La María Madrid, companya i veïna de Campallà, una persona també molt solidària, sempre disposada a ajudar a tothom. Una de nuestras mujeres, admirables, luchadora, que ha tenido que sortear muchísimos obstáculos en la vida, pero que nunca se para nunca. Lola Romero, vecina de Casablanca. Bé, tancant la llista, el nostre president estimat, el Josep Vicent Santafé, doctor en paleontologia, fundador del Partit Socialista de Sant Quirze, que avui està de balneari amb la seva família, nosaltres desitgem que el trobi bé, al balneari, però que li desitja tota la sort del món. Aquest és el nostre equip, la candidatura del Partit dels Socialistes de Sant Quirze per les properes eleccions municipals del 24